Fa 3 anys que l'Organització de Cultura i Joventut ofereix aquest esdeveniment. Parlem del Circ a la Fresca, un festival d'espectacles de circ que es fa cada dimarts de juliol i que fa gaudir tant els més petits com els grans. Aquest dimarts ha sigut el torn del Circ Boixi, dos pallassos que animaven el públic de l'amfiteatre de la Serreta amb música en directe, equilibris, malabars, interaccions amb el públic. El número que van interpretar el van estar practicant a Iraq, amb Pallassos Sense Fronteres, uns mesos abans. Resulta que han estrenat, bueno, que van fer-ho durant una temporada a l'Iraq, amb Pallassos Sense Fronteres, van estar allà provant aquest número, i el nom de Boixi és una cosa agradable, és una cosa agradable que els deien a l'Iraq, allà quan deien Boixi, volia dir una cosa agradable. Llavors per això li han dit aquest número, o els han dit Circo Boixi. Aquest festival va començar el 2012 i l'organitzava i es feia a la Fusteria, en un espai entre aquesta i la Tèxtil Race. Fins que no van tenir pressupost, no van començar a fer-ho a la Serreta, ja que era un bon lloc per fer aquests mateixos espectacles, més a més, del Circ a la Fresca.